Després te n'ensenyo tu, vale? Que té unes imatges al principi, tu mateix. Són res, els 2 primers minutets que surten que potser coneixes. Sí, sí. Mira, ja m'he vist. Vale, ara. És que tenia la barba negra. Principi de tot, de Perquè seguida. què buscar? Que quan entren, ja veuràs, quan deixem entrar la gent. Aquest sóc tu. Impossible reconèixer... Jo que soc... I jo que tothom em diu, estàs igual, dic, sí, una merda. Mira el meu equip. Va ser una època de molta feina, no podeu imaginar el que vam arribar a treballar aquí, no podeu imaginar. Però, com que el resultat va ser tan bo, no? I dia a dia ho notaves que anaves bé, no? I va haver una coordinació molt bona entre tots. El que dèiem abans, la motivació estava, i per tant, ningú s'esbarallava per res. Teníem un objectiu, que era l'any 95 obrir, no? Amb qualitat, amb cost, amb les coses ben fetes, i llavors tot l'equip aquest va funcionar com una maquinària perfecta. Perfecta. JV started working on a project in Spain called TV Gardens in 1988 because the intended opening date was 1992 for the Olympics, so that the park opening could be associated with the fanfare and the crowds of the Olympics. Well, that didn't happen for a variety of reasons, one of which Salou and Vilaseca couldn't figure out how to divide things and share costs or collect revenue or whatever. And so it was apparent that they would not make 1992, and they kept going forward, and we completed the design probably in 1990, because in the summer of 1991, I came over as well as a couple of other PGAV employees.
So I was asked in like March of 91 if I would consider moving here with my wife. And I said yes, of course. And it took until July to actually get there. So I arrived on site in July of 91 when the site work was already happening. Okay. PJV because of our pre-existing relationship and our knowledge of theme parks and our ability to master plan a theme park. En general, tots els professionals de PJV que han vingut aquí, tots extraordinaris. Per tant, tenen una selecció, que ja no m'hi fico, però molt bona, perquè aconsegueixen enviar gent fantàstica. No? Són arquitectes, la majoria, i són creatius, que creatius és una figura molt diferent. No és ni arquitecte, ni enginyer, ni dibuixant, és algo molt més allà, és algo sublim en aquest món. No? Hem conegut amb aquest projecte creatius increïbles. No? I'm sure you've spoken with Vicens Veces. Yeah, that's one of the reasons we are now talking, yes. PGB té això, uns creatius increïbles, i després té una forma de treballar, té una estructura professionalitzada molt bona, és a dir, sap analitzar, sap entrevistar els seus clients, que és el que necessiten, no té pressa, ho estudia, arriba a conclusions, sap de seguida presentar diverses versions, fa que tu col·labores amb ells, cosa que t'implica ja en el projecte des del principi, és a dir, no venen, t'escolten ni se'n van i t'aporten una cosa. No, tu estàs amb ells contínuament i per tant vas avançant i quan et porten ja el primer esbós, aquell esbós també és teu, no? I per tant te saben integrar, no? I una vegada fet això, hi ha el detall que ells arriben, perquè ells fan uns projectes bàsics que són increïbles, són uns bàsics molt desenvolupats. I per tant, aquests projectes que ells te fan, a tu ja et deixen allò preparadíssim per seguir. And what about Salvador? El parc temàtic és un complex, és una instal·lació molt complicada, on sobretot és primordial definir quin és l'objectiu, quina és la funcionalitat. Això no és construir unes cases que quedin maques, uns espais agradables només a la vista, és sobretot construir un espai on la gent s'hi mogui i pugui disfrutar de manera constant. Aquestes músiques les posava el Salvador perquè són músiques que et feien això, et feien vibrar i... Gotta be like Plan 21. Scroll down. Let's see. What number is it? I think it is. Do you see 21.6? 21. I was right. 21. Which one was the last one? I think it's this one or close to this.
Els parcs temàtics són una de les principals ofertes de lleure de la societat actual i tot sembla indicar que en el futur es multiplicaran arreu del món. A Catalunya, PortAventura, a Alacant, Terra Mítica, a París i als Estats Units, Disneyland, els parcs de la Universal i tants d'altres. Un fenomen mundial que potser s'imaginaven que només es planificaven i creaven fora del país. I no és pas així. A Barcelona hi ha una empresa especialitzada a crear parcs temàtics i atraccions arreu del món. I no hem pogut resistir la temptació de presentar-los alguns dels seus treballs. I és amb la integració de totes aquestes formes de passar el temps que assistirem a la gran explosió del sector de l'oci que tots els experts pronostiquen pel segle XXI. One of the popular attractions here is our simulated rocket trip around the moon. Els americans són els pioners i, com que saben vendre's més bé que ningú, han exportat arreu del món la seva manera d'entendre l'oci i concebre els espais. Però, com sempre, sigui quin sigui el camp al que un es dedica, t'acaba sortint un competidor. I en aquest cas, als americans, els ha sortit un competidor, Global. I precisament ara som a Global i no m'ha anat pas gaire lluny. No som ni a Los Angeles, ni a Tòquio, ni a Toronto. Som a Barcelona. És des d'aquí, des d'aquests espais, des d'on es conceben, dissenyen i desenvolupen projectes d'oci que ja han guanyat diversos concursos a tot el món. Però com? Quina és la clau per guanyar els totpoderosos americans? Com es dissenyen els espais d'oci del futur? Una de les diferències principals és la capacitat que tenim per adaptar-nos a les idees i als objectius que cada client té, en comptes d'aplicar models que d'alguna manera es repeteixen amb una certa assiduïtat amb els consultors americans. I dintre de la meva professió vaig trobar en el sector de l'oci una especialitat que em va interessar des del primer moment i en la qual crec que he contribuït a desenvolupar noves tecnologies i projectes d'un àmbit que a Espanya no es coneixia fins fa uns quants anys. You know the original fight between engineers and architects, right? I think you are an architect, if I'm not wrong. Correct. Correct. This would be the second and last time that I'm interviewing an architect. No, I'm joking. Okay. But I see. No. So we got to get through it quick so you can get through the torture, right? L'arquitectura i enginyeria de l'oci hauria de ser una especialitat de les carreres professionals tant d'arquitectura com la d'enginyeria o, com a mínim, un motiu d'un postgrau important. Les carreres base donen un primer esgrau de coneixement, però que és completament insuficient per entrar dintre d'un món tan complex, a més, avui en dia. Well, we were tasked with preserving the vision of the concept. Okay. So, we could not practice architecture in Spain. Mm-hmm. We're not licensed to do so. Mm-hmm. And the company named Saraland was brought in combination with us to complete the drawings and go through the permitting process and all of that. Els conceptes sempre seran la clau de tot projecte d'oci, però al servei d'aquests conceptes avui en dia hi ha unes tecnologies tant per la concepció i fase projectual com per la realització i la construcció de determinades atraccions o components d'aquests parcs que estan a un nivell absolutament fora de qualsevol coneixement que no sigui un estudi molt especialitzat i molt aprofundit de la matèria. La tecnologia és molt important i, per tant, l'aportació dels enginyers és molt important. O sigui, jo a PortAventura em vaig sentir, no era l'únic, teníem un equip d'enginyers i jo era, òbviament, el cap i, per tant, el responsable màxim, però tot el que vam aconseguir durant l'època d'explotació, d'operació, va ser gràcies a l'equip que tenia d'enginyers, d'arquitectes, d'aparelladors, d'enginyers, d'agrònoms, etc., electrònics, de tot, no? Tant des que vam fer la primera pedra de construcció fins a l'última que vaig col·locar jo personalment, els equips que vaig tenir sempre, alguns d'ells van durar sempre, algunes persones els vaig tenir sempre en el meu equip, doncs tot això el que treus és que treballar amb aquesta motivació
fa que superis tots els obstacles. Per tant, no et feia por res al principi. Així com comentava que al principi tenies una por, doncs al final qualsevol cosa que et posaves per davant sabies que la faries i per tant vam guanyar molta seguretat amb nosaltres mateixos. I per tant jo em vaig, d'alguna manera diria que em vaig coronar, entre cometes, entendre com a enginyer a PortAventura, perquè li vaig perdre la por a fer qualsevol tipus de projecte, perquè vaig tenir molta confiança en les capacitats, no meves, que són molt limitades, d'un bon equip. I llavors crec que aquesta és una de les virtuts que els enginyers hem de saber tenir, és a dir, saber reconèixer que el conjunt d'aquell equip que treballa, d'aquest team, amb les seves diverses especialitats, doncs, ostres, arribes a tot arreu. Tot ho pots aconseguir. We made that for the dinner we had at the Casablanca Playa.